Núria Mir serà la candidata d'Esquerra Republicana a Aiguafreda. Mir optarà a l'alcaldia el proper 28 de maig, amb l'objectiu, explica, de donar més vida i dinamisme al poble. Durant la seva presentació oficial, que s'ha fet aquest dimarts, ha explicat que vol incentivar la participació dels veïns i veïnes en un ajuntament més proper a la gent. Sigui perquè la gent de l'equip de govern fa molts anys que hi són, o el mateix partit, o sigui també per culpa de la pandèmia, una miqueta, que ha afectat a tots els municipis, doncs jo penso que el poble està molt parat, les entitats troben poc recolzament, altres associacions també, llavors és important doncs, activar una miqueta tot això. La presentació de la candidata d'Esquerra a Aiguafreda ha comptat amb la presència de l'expresidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell. De la llista dels republicans n'ha destacat la gran presència femenina i l'empenta de la seva candidata. He conegut a la Núria, que és una dona valenta, perquè encapçala una llista, m'ha estat explicant, no?, que a més estic molt contenta perquè m'ha explicat que la número 1 és una dona, la número 2 també, que hi ha més dones que homes a la llista. I per tant, per mi això és una alegria. És una alegria perquè jo em considero feminista. Núria Mir explica que al seu programa electoral no hi ha grans canvis estructurals. Això sí, volen més polítiques pensades per la gent jove i per les famílies.